al microones, a Tarragona Ràdio. Doncs ja ha arribat el moment, com he dit abans, per als més nostàlgics. Avui gaudirem prou de l'ull mediàtic. Ens porten la Laura Baixauli i la Meri Ballarri. Bona tarda, noies. Hola. Bé, ja ho avançava a l'inici del programa, perquè aquests dies també ho hem tractat a les xarxes socials i veieu que l'Adrià doncs, està molt il·lusionat, com si fos un nen petit una altra vegada. Home, qui no ha agafat mai el YouTube i s'ha ficat a recordar sèries de la infància? Jo per almenys sí. Home, sí, alguna vegada tots. Bé, de totes maneres, qui no hagi tingut ocasió no passa res perquè avui parlarem d'aquelles sèries que més ens han marcat. Exacte, tenim un munt de sèries per ensenyar, però no les podrem dir totes, ens quedaríem parlant hores i hores d'aquestes sèries, però el temps, com ja sabeu, és limitat. Doncs vinga, va, comencem. Bueno, aquesta és boníssima, Un clàssic. Sí, sèrie mítica. Us en recordeu, no? Està clar. Bola de drac. Bola de drac, sí senyor. Sabíeu que és la sèrie amb més èxit als Països Catalans? TV3 l'ha més des del 1990 fins al 2001. Ni més ni menys que 10 anys. Bueno, jo recordo que de petita només jugava al Kame-Kame a l'hora del pati. Vosaltres no? Doncs jo particularment Bola de drac, ho sento, però no és una de les meves sèries No, preferides. home, és un clàssic. No, ho sento. Jo crec que era més de Doraemon. El gat còsmic a mi m'encantava. Bueno, jo la veia perquè la posaven a totes hores. Matins, tardes, diumenges, I encara la dissabtes. fiquen. Sí, és veritat, però jo me'n recordo molt més de cada dematí, de 8 a 9 del dematí, Ai, sí, amb l'esmorzar. abans d'anar a l'escola, que me feia molta pastissets. ràbia. Sí, els pastissets, i me feia molta ràbia allò de no poder acabar l'últim capítol perquè ja tenia d'anar a l'escola. Mare meva, mare meva. A mi no m'agradava gens. Què Era un dius? trauma, la sèrie. Per què? El Novita era el típic nen deprimit, que sempre tenia problemes, Mare. i després tenia amics com el gegant que el pagava i això, mare meva, no. No, però ens quedem amb la bona imatge que tenim de quan el veiem de petits i ja està. Sí. Doncs jo, per exemple, si hagués de triar alguna sèrie japonesa, escolliria sens dubte Sakura. Sakura, jo me'n recordo només... Bueno, jo la veia a vegades, però sobretot me'n recordo d'aquell bitxet que volava, que no sé com es deia, que era molt mono. Ah, sí. El Querovero. Ah! Que per cert, s'assembla molt a un personatge de Pokémon. Pokémon, hazte con todo. Sí, seremos mejor al fin. Te enseño yo y tú a mí. Pokémon, hazte con todo. Sí, Pokémon. Qui de petit no es va viciar als tazos a Pokémon? Només comprava bosses o patates per tenir-ne. Tots els nens eren com una espècie de Gollum. I no els volien perdre mai. Ostres, és veritat, jo me'n recordo que tenia el peluche del Pikachu. No sé per què, però el tenia. Jo el que sí que me'n recordo és de sèries com Arare i fins i tot, ara que he pensat, els Power Rangers, que encara que no siguin dibuixos... Molt mític. No us en recordeu? No eren dibuixos, però bueno. No, però era una sèrie que portava bastanta Marcava. Sí, enganxada. I sortint també dels dibuixos japonesos, jo, sobretot, me'n recordo d'un, el Pingu. Si no se'n recorda del Pingu. Que tendre. Era molt mono. Un dels millors, el Pingu. Aquest petit pingüí suís de 5 anyets, que crec que tenia de 5 a 7 anyets, i no canviava mai, no necessitava paraules per agradar la gent, amb gestos ja enamorava. Sí. Molt dolç. Era molt graciós, la veritat. I d'aquests infantils també trobem el Teo. És el nostre amic, li agrada aprendre tot. És emoció. Home, Teo, jo me'n recordo que hi havia fins i tot a l'escola ens posaven jocs d'ordinador a informàtica quan acabàvem els treballs. Era molt bo el Teo. Sí, sempre Marca- anava de viatge. I marcava molt els nens, no? Perquè era una sèrie com a més real. Ja Sí. no és Bola de drac i això, sinó que els nens es senten més identificats. Ells també ho feien. Sí. Ah, bueno, i també us recordeu de 10+2? Oh. Una sola prova en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs. Sempre me'n recordo d'aquesta música, però l'argument, si em preguntes, no et sabria dir. Sí, dona, no us en recordeu? L'argument eren... Sobretot hi havia els dos ratolins, no? Hi havia l'Aristòtil, que era el mestre, que era com el més savi,
I després estava l'infinit, que era el ratolí que ajudava, i després hi havia tot el seguit de números, no?, que cadascun tenia una personalitat diferent. Per exemple, el 0 crec que era el trapella, el 9 el científic... Jo no ho sé qui va tenir la idea brillant de ficar-li cames i veu als números, però bueno, la veritat és que dona Era que molt pensar. divertit. La veritat és que ens tragàvem qualsevol cosa, no? Ens en passàvem de tot. Mira, la Mary i jo, fent el recopilatori de dibuixos, és el que ens preguntàvem, no? D'on trèiem el temps per veure tants dibuixos? Perquè és que tots ens porten un record diferent. És que hauríem de dedicar una secció a explicar cada un. Sí, totalment d'acord. N'hi havia com 25, però bueno, no hi ha més temps. I bé, ara també hem de recordar una sèrie mítica que començava... 1, 2, 3... Un, dos, tres, són tres bessones, us durem, sols una estona. Van causar molt de furor, les tres bessones. Eren uns personatges entranyables. Jo tenia la Nina, ho he de reconèixer, sí. Jo tenia la Nina. Ho sento, me la vaig demanar per Nadal. Quina? Em penso que era la Teresa. Ah, jo també la tinc! Tenim més coses en comú, eh? Ja ves, és que a mi ja es podies conèixer personatges d'històries, llegendes... I unes altres bessones que eren molt entranyables, no sé si us en recordeu, de les bessones de Saint Clair, la Patrícia i la Isabel. No, aquestes sí que les veia jo. En sèrio, Eren molt maques. Avui acabaré deixant-me en ridícul a mi mateixa, ja ho veig. Has vist? Passem a la següent, sisplau. L'inspector Gadget. Inspector Gadget. El gran misteri d'aquesta sèrie era saber la cara del dolent. I te'n recordes del gadgetocòpter, els gadgetoprismàtics, el gadgetofon... Tenia un munt d'artefactes i sempre acabava malament. Sí. I quina és la següent, deia? Doncs, Adrià, crec que t'agradarà aquesta. A veure... Home, aquesta molt millor que l'anterior. Pobre, s'havia quedat desplaçat amb tantes sèries. Sí, les últimes no me les coneixia gaire, ja. I ara, Jasmine, Adrià, a veure si em sabríeu dir a què sona aquest so. És l'hora del tubipà i aquestes coses, no? Els Teletubbies. Jo em pregunto una cosa, que per què la gent li té de tindre tanta mania als Teletubbies si ens van fer passar tardes molt bones? Perquè eren horribles. Què dius? Jo me'n recordo d'aquella pasta rosa, no us en recordeu? Que sempre volíem saber... Ara és fastigosa, però abans volíem saber quin gust sabor tenia. Sí, quin gust. Jo sempre he tingut molta gràcia per imitar l'aspiradora. Si voleu us la faig. A veure, Va, a a veure. Molt bé. Sí. Bé, ara que ja s'acabant el temps, i com és tradició i mediàtic, parlarem dels grups del Facebook més atrevits. No te metas a mi Facebook, no te metas, por favor. Teo se va de rave, de despedida, però què és això, pobret? Yo también creo que Shakira no canta, nombra Pokémon aleatoriamente. ¿Por qué el padre de Pingu siempre está planchando si ellos nunca llevan ropa? Teletubbies con la barriga apagada por no tener TDT. ¿Cuánto tiempo más van a seguir sacando Pokémon? En mis tiempos eran 150 y yo ya era feliz. Jo també penso, com cagaven el gat i el gos? Apa, doncs, nens, per avui ja n'hi ha prou, que això ha sigut saturació d'informació. Sí, segur que hem fet venir moltes ganes de tornar a veure aquestes sèries. Això no ho dubtis, Mary. Doncs bé, fins aquí la nostra secció. Què us ha semblat? Bueno, ha estat molt bé, el que passa que us heu centrat molt en les catalanes, Faltarien moltes, com David el Nomo. Falten moltes, ja ho hem dit. Es podria fer una segona part. Farem un volum 2 per l'Adrià, Vale. que s'hi senti més identificat. Gràcies, noies. Pues Vale, vinga. adéu. Vinga, fins la propera.